Hola, què tal? Ja torno a estar aquí, avui per presentar el muestrari d'hivern 2023 de Fly Float. Ok, aquell tan còmode, ample especial, suau, flexible, que sempre ho treballem molt bé. Us ensenyaré 4 cosetes que a mi m'han cridat molt l'atenció i després passarem a veure si per sobre les nostres, d'acord? Anem a buscar primer un model que ja sabem que es ven molt bé. Ho busco. Aquest, amb aquesta cunya. Això és un número 1 ja fa 3 temporades, anem canviant una miqueta. Amb velcro, la plantilla de memory igualment. Doncs aquesta secció tenim velcro, merceditas i un que m'agrada a mi moltíssim, un salonet. Veieu quin saló més maco. Suau, super flexible. Aquest és molt bo. Dues novetats més que tenim. La plana, molt maco, hi ha dos colors, perdó. En dos colors. Això és una sabata super comercial, super vendible. Plana, plantilla, planeta. Això s'ha de vendre sí o sí. Molt comercial, molt bona, com podeu veure. Aquest és el velcro i tenim el copete. Això calça molt bé, no hi ha cap problema, no patiu per això. No patiu per això, aquí entra el peu de sobre i és ample especial. I posat queda com una deportiva super xulo. No sé espero encara. Aquest ho tenim aquí sí combinat en gris i negre i tot negre. Això són 3 novetats que a mi m'han encantat. Segur. Aquí podríem afegir aquesta bota tipus Wallaby en color camel mostassa i negre. Forrada de dins, calentoneta, plantilla també de memory, aquí es veu. Molt xula aquesta, ample, això també és calçador, porta aquí aquesta mica d'elàstic. Jo trobo que és un model també molt bo aquest. Hi ha totes clàssics també. I alguna sabatilla hem fet amb la sola dels bios d'estiu, doncs hem aprofitat i fem la sabatilla. Molt suau també, molt empalfada, molt calentoneta. En tindrem aquest model, aquest altre i un altre més molt maco. Això serien les novetats d'aquesta temporada. N'hi ha tots altres models que sempre canvien una mica la roba, una mica el teixit, però això ho veurem ara tot així per sobre.